1939. Tercer año triunfal. En el día de hoy, cautivo y desarmado el ejército rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Se m'ha parat el rellotge. Vingui. És de la nit, encara? Imagino que sí. No dormies? Fins que m'has despertat, sí. Jo? Com? Tant se val. He tornat a somiar, em creu, Alba. I què ets, dona? No m'agrada que m'espiïs. I qui t'espia, tu? Té gràcia. A sobre que no em deixes dormir? Podries haver-me despertat. Sí, amb l'esmorzar i el diari. Fins i tot els somnis em robes. Els polls em robo jo, tu! A veure si ara que estàs desperta puc dormir una mica. Sí, dona, sí, dorm. I ben tranquil·la. A tu tot t'és igual, ser aquí o al carrer. Mentre et doni menjar, tu em passes tot, tu. No pots tancar la boca, cony. Em fa molta por dormir. Tinc el cos trencat per les pallisses i quan m'estiro comencen els dolors. Però pitjor que després. Aleshores s'aixequen una a una totes les hores negres d'aquests anys i s'ajunten en un sol sol. Una cosa així deu ser l'infern, si existeix. Tots els horrors junts en un sol malson que no s'acaba mai. 3 anys de malsons, 20 inferns viscuts entre 4 parets, aquestes o d'altres assemblants. Massa per una pobra mestra. Massa fins i tot per una pobra mestra comunista. El meu marit i a mi ens van jutjar el 21 de desembre de 1941 per rebel·lió militar. Ens van acusar d'haver mort a mossèn Pere, capellà del poble. Des de 2 anys van estar sense judici. Durant aquest temps es van treure 6 o 7 vegades per interrogar-nos. A mi em portaven on tenien les porres i els tuets i em feien escollir a veure en què volia que em paguessin. També m'obligaven a anar de 4 grapes al voltant de la taula, mentre tots m'anava fuetejant. Tinc algunes costelles desviades, els canells torts i a la columna hi tinc alguna cosa que cada cop em fa més mal. Ens van condemnar a mort. Un any després van afusellar el meu marit. Ara fa 6 mesos. No sé quants me'n duraran. Què fas aquí? Res. Què passa? Treuen gent! Per què ho dius? Saps alguna cosa? Què vols que sàpiga? Aquesta tarda parlaves amb la Marmilla, què t'ha dit? Vols que aquesta tarda, quan? Si saps alguna cosa, no ho dius, és pitjor com a mosso!
vista que tens i després dius que sóc jo qui t'espio. No, no m'ha dit res. He estat jo qui m'he acostat a ella per demanar-li tabac. No t'ho creus. Tu no em creus res. Hauria de deixar-te amb la por al cos, pertinyosa. No et dic si em vols, perquè sé que et fa fàstic com els aconsegueixo, oi que sí? Doncs tu mateixa, amiga, aquesta tia em magregi una mica, tant me fa! Coses pitjors he hagut d'aguantar, i de franc. Molt has aguantat tu. A tu i a la mare que et va parir he aguantat! Mira si és aguantar! No em cridis! No em donis pel cul, tu, a mi. No. A mi no m'han pagat mai. Jo només vaig ser una setmana a comissaria. Però aquella setmana, cada nit, se'm muntaven 8 o 9 guàrdies. Un darrere l'altre. Tu, cenetista, em deien, no querías el amor libre? Em portaven una mena de magatzem. Em desfullaven del tot i enllinaven del sostre. I mentre dos d'ells m'aguantaven les cames, els altres anaven passant. Un darrere l'altre. Jo al principi em regirava i cridava com una bèstia. Fins que em vaig adonar que això encara els agradava més. Aleshores, vaig decidir quedar-me com morta. Però ells tant els feien. Ja a la presó, abans del judici, vaig veure que estava prenyada i vaig voler avortar. Ho vaig intentar moltes vegades, però només vaig aconseguir fer-me mal. Les carcelleres em deien que no em preocupés, que així que naixés el nen, el portarien a les monges per cuidar-lo en una inclusa. Per aquesta raó, tan bon punt va néixer i em van deixar sol amb ell, li vaig donar el passaport. Estava molt prim. Tenia cara de peix amb els ulls sortits. No em va costar gaire. Només vaig haver de pressionar-li una mica el cor. Ell ni se'n va adonar. No, no li va estranyar ningú. Es morien molts nens, de gana, de mals tractes. Les funcionàries els agafaven i els tiraven amuntegats a les comunes, mentre les mares havien de fer guàrdia perquè les rates no se'ls mengessin. Jo ni aquesta guàrdia vaig fer. Nati. Nati, sisplau. Què vols? Tinc por. Tu no tens de por. No. No penses que poden venir a buscar-te en qualsevol moment, inclús aquesta nit? Sí. Això no fa por. No, de nit no. Jo la por la tinc de dia. Per què? I jo què sé. Sempre he estat així. Des de petita. A la nit mai vaig tenir por. En canvi, de dia. Tu no estàs bé del cap. I què té de particular? Si ho penses tant de mal et pot arribar de dia com de nit. Tot és una puta merda. Ja, però no és la sensació. Tot és una puta merda! Saps una cosa? Teresa. Saps una cosa?
Abans, quan somiaves en veu alta, deies... M'has estat espiant? I fogui'm l'espionatge. Però què volies que fes? Que em tapés les orelles? Podries haver-me despertat! No cridis! No he entès res, ho entens? I a més, quina por tens? Que què? Que sàpiga què? Tens alguna cosa bruta? El teu expedient? D'aquest esxivat, aquí has traït. Això tu, que et vens un cos i ànima cap qualsevol cosa. No, Nati, no. No va per aquí. És una cosa que tu no entens. Vaja, ja ha sortit la senyoreta mestra. Intimitat, Nati. Saps què és això? Aquí, olorant-nos el cul totes el dia les unes a les altres. I més, encara de nit amuntegades com animals. Per dormir i com un ramat d'una banda a l'altra, per menjar, per treballar, per cagar. Tenir, si més no, un petit racó on les altres no et puguin ni tocar, ni veure, ni sentir els somnis, per molt horribles que siguin. Privacitat. Té gràcia que ajudi. Privacitat. Bon temps. Això del cul no ho deus dir per mi, que bé que me'l rento cada dia. No, no, no ho entenc. Jo em conformo en aguantar aquí, sencera, si pot ser, tot el que faci falta. A veure si mentrestant arriba un indult. Un indult? També li fas fàstics? Doncs saps què deies quan somiaves? No m'importa! No t'importa, eh? Doncs et convé saber-ho. Et dic que callis! Només deies una paraula. Una de sola. Perdó. T'enteres? Perdó, perdó, perdó! Això deies! No m'ho hauries d'haver dit! No m'ho hauries d'haver escoltat! Què guanyes, digues? Què guanyes? És la teva intimitat, no? Doncs per tu! A mi no m'agrada quedar-me en res que no és meu. No sóc una llarga. Fire!